El Consell de Districte de l'Eixample es va reunir en sessió plenària dimarts 13 de març. En primer lloc, el regidor del districte, Gerard Ardanuy, va expressar el condol de tots els grups municipals pel traspàs de l'escriptora Teresa Pàmies als 93 anys. Veïna durant molts anys de l'Esquerra de l'Eixample i que dona nom a l'equipament cultural del carrer Urgell 145. En la part informativa, el regidor Gerard Ardanuy va fer lectura de la modificació del cartipàs del districte, al que s'ha incorporat la consellera Laia Canet en substitució de Josep Ramon Morell. En el seu informe, el regidor de l'Eixample va destacar l'inici del procés de participació del PAM, Programa d'Actuació Municipal, la nova xarxa octogonal d'autobusos i l'inici de les obres de reordenament dels autobusos turístics al voltant de la Sagrada Família, entre altres punts. Seguidament, el president del Consell del Districte, Eduardo Bolaños, va donar pas la paraula als grups municipals i a les entitats, com la Plataforma 03 i representants de les AMPAs de les escoles bressol de l'Eixample, que van mostrar la seva preocupació i malestar per les mesures adoptades per l'Ajuntament. En la part decisòria es van aprovar dues propostes de nomenclàtor i l'aprovació inicial del Pla Especial Urbanístic per a l'ordenació de la piscina Sant Jordi i de l'aparcament en subsòl promogut per l'Institut de Barcelona Esports.